Hola a tots, em diuen Alejandro Llavata, alguns ja em coneixeu, soc de Paterna, i convidat pel Servici de Biblioteques de Paterna per a commemorar el Dia Internacional del Llibre, m'anime a dir unes paraules tant en la meva faceta com a lector com en la meva faceta com a escriptor. Respecte a la meva faceta com a lector, he de dir que de sempre m'ha agradat llegir. Per de menut ja anava al quiosco que hi havia en el Palau, també en la plaça, en el quiosco que havia en la plaça, anava i me comprava TVOs. En acabant també he anat molt a la Biblioteca Pública de Paterna, la que estava sobretot la que hi havia a la plaça de la Replaceta, i també la que hi havia en la Casa de la Cultura, el carrer Sant Francesc de Borja. Sobretot la Biblioteca de la Casa de la Cultura sí que l'ha transitat prou per anar a fer treballs del col·latge, per a llegir TVOs, sobretot TVOs de Tintín, d'Astèrix, de Mortadelo i Filemón. En acabant ja, a poc, vaig anar començant a llegir ja novel·les més de los 5, de los 7, de los Hollister, en acabant ja novel·les més sèries, més d'adults. Quines novel·les són les que estic llegint ara? Què és l'últim que he llegit jo ara? He de dir que l'última lectura que he tingut ha sigut un llibre anomenat Quadern de Caperla, de l'amic Manel Alonso Català, que és un llibre que està escrit en valencià i que està molt bé, molt interessant, i que vos recomano que llegiscau si podeu tindre-lo a les vostres mans. Quina lectura és la que vaig a fer a partir d'ara? Aprofitant d'aquest confinament en el que estem, me fa il·lusió el tornar a llegir, el rellegir una novel·la que vaig llegir en el moment, de Manuel Vicent, que és El tramvia a la Malvarrosa, que és una novel·la que està ambientada en els anys 40, anys 50 del segle XX, i que en el seu moment, quan el vaig llegir, era d'un xic d'uns 20 anys que se'n va de la Vilavella a estudiar dret a València. En alguns aspectes de la novel·la sí que em vaig sentir identificat quan la varen publicar, especialment Manuel Vicent, que és un autor que m'agrada moltíssim. En la meva faceta com a escriptor, què és el que he de dir? Sempre m'ha agradat escriure, sempre m'ha agradat tindre un paper, un bolígraf i escriure alguna cosa, transmetre aquells pensaments, aquells sentiments que he tingut i els he expressat en paper. En acabant, sí que és veritat que sobretot el que més he fet ha sigut escriure poesia, i aquesta poesia que he anat escrivint l'he anat enviant a diferents concursos literaris que alguns d'ells he guanyat. Sobretot als Jocs Florals de Paterna sí que he guanyat alguna flor natural, alguna torre d'or, alguna torre de plata, que he de dir que pràcticament tots o quasi tots han nascut així en aquestes 4 parets en les que estic. Així, en la biblioteca que tinc així darrere meua, la biblioteca meva personal, així com en la taula en la que ara mateixa estic recolzant els colzes. Ja dic que sempre m'ha agradat escriure i sobretot poesia. Sí que volguera, aprofitant este confinament, per fer el confinament un poc més agradable, sí que vaig agafar un parell de llibres de poesia que tinc publicats i llegir-vos un trosset. D'aquesta manera entretindrem-nos en estos ratets que tenim de confinament. Vaig agafar, en primer lloc, en l'any 2016, vaig presentar-me a un concurs literari a Andorra i vaig guanyar el Premi Grandalla de Poesia. En acabar, l'editorial Patxes Editors me'l va publicar en un llibre, que és este que tinc així, i s'anomena En mi la nit en tu la llum. Vos vaig llegir un poema que a mi em va agradar molt quan el vaig composar, i la veritat que és un poema bastant bonic i que es tracta d'un sonet que s'anomena La nit. Aquesta nit la lluna t'ho ha vingut i t'ha deixat llavors de fruita tendra, al llit on cada nit el molt t'engendra la llum d'un dia nou de ves molt sud. Aquesta nit d'hivern i fresc vençut convertirà en amor la flama en cendra, a un sentiment que al cor buit se t'entendrà
i ressuscita un vers de joventut. I és que la nit que naix i creix en tu, que em du a caminar entre cançons, respon a un sentiment en mi tan nu, perquè la nit, que és tan intensa en fons, omple un desig que es mulla en ple de xu i espill un bram de llum a borbollons. També m'agradaria llegir-vos un altre poema que vaig guanyar en el Xeu Floral de Paterna en l'any 2007. Vaig guanyar, entre altres premis, la Torre d'Or, que és aquell poemari referit al millor poema escrit sobre Paterna. En aquest cas, el poemari és un poemari que s'anomena Mentre visca un paterner, en el qual parla de jocs de Paterna, persones de Paterna que ja no són entre nosaltres, jocs de Paterna que encara existeixen, jocs de Paterna que ara mateix ja no existeixen perquè les noves construccions i els nous temps els han enderrocat. I en aquest cas hi ha un poema que produeix molta emoció perquè parla de persones de Paterna que varen viure, sobretot en els anys 80, i que ara mateix ja no estan entre nosaltres. Sí que permaneixen en el nostre record i en el nostre cor. Volies deixar un cant escrit a Paterna, quasi com una espècie d'antologia. Per això ja tenies l'himne de Magent i Merí, el palau i la torre, la canyà i el campament. Aquells racons recòndits gratament recorreguts, en les vesprades fosques de lluentes finestres, dels diumenges a l'hora d'anar a passejar. El teu cant d'amorosa terra volies fer-lo a les volgudes xenys anònimes de pedra esclosa, redolant cap avall vora el barranc de la font. Un dia com un altre, allà a punta matí, després d'haver-te desditxonat el godellet, altra volta llegies a la replaceta escrit, darrere d'aquella porta tan atarantada per les portades d'aquella dona de monyo blanc que venia fruita tots els dies al mercat, les sàvies paraules anònimes d'immensa pàtria. Paterna sempre serà paterna mentre visca un paterner. La tia Cota venia cigrons i sardines. Aixada al muscle, el cascarrat, camí de l'horta, amb el saquet de l'armossar, devotament anava. Una dona cridava al senyor Retor: «Vinga pressa!» La mort s'acostava com un ombra a sa casa. El tio Maso intentava conciliar un pare i un fill. Al cantó de la farmàcia es podien escoltar uns plors de nova vida. La tia Sílvia, la comadrona, es rentava les mans a la pica del corral. Aquella casa de forasters. Ha tingut una horeta curteta. Li comentava al nou pare que per quarta volta era pare. Bordàs retratava un xiquet de primera comunió. Del casino de la plaça eixien veus d'hòmens àvids de llimonades, baralles i dominós. Una olor de galleta omplia l'aire de Paterna, mentre miraves embobadament aquelles paraules rústicament escrites amb mà ferma. Al carrer Mestre Canós s'anunciava el film que al Gran Teatre projectaven. Del fort de Miralles eixien les dones, amb la cassola d'arròs al forn a les mans. I tu seguies allí, mirant, absort, de peu, aquelles lletres de lletraferit de barri. A la vesprada, després de l'escola al carrer Tort, el partit de futbol amb els demés xiquets. A cada crit de gol havies de replegar la pilota a la porta de l'Ajuntament. Ha passat el temps, molt de temps, moltíssim, inclús podria ser que tal volta massa. Ara, una planxa de conglomerat falca la porta, que de menú llegies, comprenies, assimilaves, amb aquelles impressionants paraules de savi de poble. Per la meva part, m'agradaria agrair-vos la vostra atenció
i espero que aquestes paraules que vos hagin fet el confinament més lleuger, perquè estic segur de que tot això passarà. Moltíssimes gràcies.